Bé, si quasi anem començant. Aquesta és una xerrada que l'hem anomenat un primer pas que ens apela a tot és el compromís per la pública i se fa entorn de la campanya que surt del moviment estudiantil i que el CPC treballa del compromís per combatre la crisi educativa que explicarem més àmpliament ara durant les intervencions. Hem vingut una Natàlia, que és militant del CPC Nacional. Ella explicarà el procés de mercantilització, com se materialitza a través de la crisi educativa i quina resposta ha tingut i segueix tenint el moviment estudiantil. Després presentarà una mica els punts del compromís i s'aniran ampliant. Després ha vingut en Paco, que és un encausat de la pública judici, es posarà el cas i parlarà de com sempre la repressió des d'una perspectiva política. Jo mateixa soc una Francina, militant del CPC del nucli d'URB Reus i explicaré una mica quin és el context de l'URB i quines problemàtiques ens poden trobar l'estudiantat, així com l'estat del moviment estudiantil al Camp de Tarragona. Llavors li dono pas a la Natàlia. Hola. Bona tarda. Ara? Bé, com deia la Francina, jo faré una explicació teòrica de què és el procés de mercantilització per intentar contextualitzar com ha arribat la situació a nivell universitari fins als nostres dies. Ho lligaré amb la crisi educativa que estem vivint actualment i també això parlaré del compromís que hem presentat per començar a fer passos endavant cap a per resoldre la crisi educativa. Com a CPC treballem en el marc de la mercantilització de l'educació. Nosaltres entenem que la mercantilització de l'educació és transformar allò que enteníem com un dret en una mercaderia. És a dir, el dret a l'educació resta sota les lleis del mercat i passa de ser un dret a una cosa que es pot comprar o es pot vendre. Llavors, aquest fet fa enfocar l'educació en si mateixa com quelcom productiu. És a dir, va en la direcció oposada de la concepció que tenim nosaltres de l'educació, que ha de ser una font d'emancipació de la classe treballadora i ha de transmetre el coneixement crític. Aquest procés és una tendència global que pràcticament està sotmès, tots els sistemes educatius del món estan sotmesos i es manifesta mitjançant regulacions estatals, autonòmiques i també supraestatals com podrien ser de la Unió Europea. I es du a terme des de diferents dimensions. Principalment en són tres: la liberalització, la comercialització i la privatització. Entenem que la liberalització és la introducció de valors de competència i d'elecció dintre del sistema educatiu. És a dir, el que fa a la pràctica és fomentar la competència entre les universitats, entre departaments i entre alumnes. És a dir, les universitats volen ser les millors per arribar a tenir més finançament. La privatització és un procés que augmenta la provisió privada de serveis educatius en detriment de la provisió pública, és a dir, es canvia la titularitat dels centres. Passem de tenir molts centres públics a tenir-ne molts més de privats. Totes aquestes polítiques que es fan amb una orientació privatitzadora s'orienten cap a les necessitats del mercat, no cap a les necessitats que estàvem parlant anteriorment de transmissió de coneixement crític. Això implica que baixa la qualitat educativa. Per últim, la comercialització és la compra i venda de serveis educatius tant a escala nacional com internacional. Bé, com totes aquestes coses poden sonar bastant abstractes en general, però per aterrar una miqueta el que acabo de dir, totes aquestes es tradueixen en unes conseqüències materials que impacten directament a la societat en general. Llavors, a dintre d'aquestes institucions veiem uns canvis en els models de governança, és a dir, entren empreses dintre de les pròpies universitats per prendre decisions en els plans docents, en el model de finançament, i tot això es fa mitjançant un òrgan concret que es diu el Consell Social, que pretén introduir la visió de la societat civil dintre de les universitats. També hi ha els canvis d'estructura de graus, que s'introdueixen tots els graus del 3+2, en els quals és obligatori fer un màster per poder accedir al mercat laboral, i també s'obre la porta a un gran mercat de màsters en els quals es fomenta moltíssim la necessitat de tenir màsters per accedir a aquest mercat laboral.
A part d'això, hi ha una gran ampliació de l'oferta de graus només encarats al món empresarial, per tant, estan completament encarats a les necessitats del mercat, com podrien ser graus d'empresa internacional, per exemple. Es pugen les taxes universitàries i, per altra banda, en relació al finançament, les universitats poden arribar a rebre finançament només en funció de la capacitat de captar alumnat o en funció de la seva capacitat de rebre fons privats. Llavors, tots aquests canvis a nivell estructural dintre de la universitat tenen unes conseqüències directes cap a la classe treballadora, que implica l'expulsió d'aquesta de l'accés a la universitat. Per tant, la principal conseqüència de la mercantilització de la universitat és l'elitització de l'educació superior. Llavors, nosaltres, com a moviment estudiantil, tenim un projecte contrari al que és una educació mercantilitzada. Ara intentaré parlar una mica de les accions que ha anat duent el moviment estudiantil en els darrers 10 anys, més o menys, perquè trobem important mirar endarrere per poder avançar, que és el que estem intentant fer justament amb aquest compromís. Bé, les accions principals del moviment estudiantil contra les reformes mercantilitzadores les trobem amb el Pla Bolonya, que impacta amb molta força arreu de tots els països catalans. Podem veure entre el 2008 o el 2010 hi ha grans ocupacions de rectorats, es paralitzen campus a València, a Lleida, a Barcelona, a Girona. Llavors, tots aquests fets, durant aquests anys, desencadenen una gran repressió. Per exemple, hi ha ferits a Palma, estudiants condemnats a 5 mesos de presó a Perpinyà, hi ha amenaces d'estudiants que estaven tancades a les universitats d'Alacant i de València i, a més, durant tot aquest procés també hi ha més de 50 imputades a Barcelona. Posteriorment, quan arriben totes les retallades i la conseqüent pujada de preus al Principat, els següents anys venen marcats per moltes vagues multitudinàries, que són seguides tant per profes com per alumnes. Trobem, per exemple, el tancament al rectorat de la UAP el 2013, que desencadena tot el procés judicial de Som 27 i més. També entre el 2014 i el 2016 hi ha totes les vagues i totes les accions en contra del 3+2 i el 2017 hi ha vagues i manifestacions i accions en contra de la pujada de taxes universitària que desencadena tot el procés de la pública judici que després explicarà el company. Llavors, de tots aquests anys, nosaltres en traiem molts aprenentatges, però dels principals, i que després també en parlarà el company, és que la mercantilització de l'educació només s'aplica amb repressió. Llavors, a partir d'aquest context que hem explicat fins ara, d'anys i anys de reformes mercantilitzadores, esclata la pandèmia. Llavors, la pandèmia agreuja i aprofundeix les principals conseqüències que hem estat explicant de la mercantilització de l'educació, és a dir, elititza encara més l'accés a l'educació superior. Llavors, entenem que sota tot aquest pretext, tot això ens porta a una crisi educativa, no només pels problemes que portàvem arrossegant a nivell estructural, sinó pels factors nous que suma la pandèmia. Per tant, nosaltres analitzem que tots aquests factors, que bé, són la digitalització ràpida, obligada i precària de l'educació, evidencia l'escletxa digital, que ja era un problema que veníem arrossegant d'abans i que ara mateix li sumem també la doble escletxa pel fet d'haver de seguir les classes des de casa nostra, en els quals potser hi ha algunes llars que realment no es pot fer un seguiment. També hi ha un aïllament de l'alumnat, que això té unes conseqüències personals molt concretes i directes, i també com a estudiants clarament tenim una incapacitat de planificar les nostres vides, ja que totes les decisions que s'han anat prenent sobre la nostra situació a la universitat s'han pres de manera sobrevinguda. Per tant, molts estudiants han hagut d'abandonar ràpidament els llocs on vivien, també han hagut quan s'ha pres la decisió de tornar a les classes, han hagut de llogar pisos de manera ràpida. Per tant, entenem que només es garanteix l'estabilitat d'aquestes estudiants si tenen uns recursos al darrere que permeten tenir aquesta estabilitat. Llavors, a partir de tot aquest context i per començar a donar resposta a la crisi educativa, el moviment estudiantil hem començat a treballar amb el compromís contra la crisi educativa, que són uns passos que nosaltres entenem com un pla de mínims
per començar a encarar amb tots aquests problemes que hem estat parlant que arrossega l'educació des de fa tants anys. Us presentaré els punts i després ja li donaré la paraula al company de la pública. Per començar, el primer punt és l'equiparació de preus de graus i màster i de graus entre si. Evidentment, el nostre objectiu a llarg termini és la gratuïtat de l'educació, però ara mateix ens trobem en una situació en què l'especialització de la disciplina, o sigui que ara mateix especialitzar-se en una disciplina és una mena de privilegi en el sentit que has de fer una inversió individual i nosaltres volem garantir que això sigui un dret i que estigui subvencionat per la Generalitat. En segon lloc, la remuneració de les pràctiques, entenent que nosaltres estem treballant, estem generant un valor per les empreses, per l'administració a la qual estem fent aquesta feina i per tant això ha de ser pagat en un salari. En tercer lloc, un pla de xoc en contra de l'emergència lingüística per aconseguir la vehicularitat total del català a les nostres aules, perquè aquest no para de disminuir tant a les aules com en els plans docents i en general a tota la societat i nosaltres davant la premissa de que s'està generalitzant molt més l'ús del castellà i a més s'està fomentant l'ús de l'anglès dintre de les universitats, doncs exigim que l'educació superior estigui exercida completament en català, qualsevol màster o qualsevol grau públic. I concretament en aquest punt proposem que el límit per aplicar aquesta vehicularitat sigui concretament de 3 anys. Llavors, en quart lloc, proposem la creació d'uns protocols feministes efectius i la revisió dels plans docents en matèria de gènere. Amb la creació d'aquests protocols proposem que hi hagi una gran participació de les estudiants en aquest procés i a més, en quant als plans docents, proposem augmentar el percentatge de dones autores i també la perspectiva feminista del contingut que es dona en aquestes assignatures. I per últim punt, seria el posicionament dels rectors en favor de l'absolució de totes les companyes encausades en defensa de l'educació pública, concretament en els casos que tindran judicis aquest any, que són la pública judici i són 27 i més. I bé, amb tot aquest context del compromís de la crisi educativa, la setmana passada ocupàvem 2 rectorats del Principat, el de Girona i el de Barcelona de la Universitat de Barcelona durant 2 dies per reivindicar totes aquestes demandes, però seguirem treballant arreu dels països catalans per aconseguir-les i per fer passos endavant cap a l'educació que nosaltres volem. I bé, per acabar, entenem que només lluitant des de tots aquests fronts i anant de la mà amb la resta de la comunitat educativa, entenent que el procés de mercantilització no només afecta les estudiants, sinó totes les treballadores de la universitat, podrem aturar aquest procés i construir l'educació pública, popular, de qualitat, feminista i en català que volem. Bona tarda. En primer lloc, fer un agraïment al CPC de la URB de Reus per haver-nos donat l'oportunitat de parlar aquí, en aquest lloc, a la plaça, al carrer. Començaré presentant-me. Jo soc el Paco, tinc 23 anys, soc del barri del Clot, de la ciutat de Barcelona. Soc estudiant encara actualment de la Universitat de Barcelona i bàsicament estic aquí parlant davant mostra perquè Fiscalia em demana 8 anys i mig de presó i 11.000 euros de multa per una manifestació que va passar l'any 2017. No només a mi. Jo una mica parlaré del context sense molta profunditat perquè ja ho ha fet la companya, també parlaré una mica del cas, per què estem en aquest punt i una mica de la repressió en general i de quines conseqüències i per què s'aplica. En primer lloc, dir-vos que el moviment estudiantil ve de lluny, ve de molt lluny, ve de les lluites contra el Pla Bolonya, ve d'ocupacions, ve de grans manifestacions. Però en concret, la manifestació pel qual jo i 13 estudiants estem encausades correspon o s'emmarca dintre del cicle mobilitzador per la demanda
de la reducció del 30% de les taxes universitàries. Es van aprovar al Parlament, no es van aplicar, llavors va haver un cicle de lluita, de mobilització entorn a això. Llavors, en aquest context, es van fer una marxa que anava de la UAB fins a Barcelona, després es va ocupar la Secretaria d'Universitats i Recerca, una mica que és l'òrgan que dirigeix les universitats, i es van avançar en diferents lluites i arribem a l'any 2017 i es va convocar el 2 de març una vaga sota el lema de prou taxes abusives, passem a l'ofensiva. En aquesta vaga va concloure en una manifestació que va recórrer els carrers de Barcelona amb milers i milers de persones, amb milers d'estudiants, reclamant una vegada més l'aplicació efectiva de la rebaixa del 30% de les taxes universitàries. En aquesta vaga, què va passar? A part que va sortir molta gent al carrer, es va cremar un contenidor i es va trencar un vidre. Un contenidor de la ciutat de Barcelona que no són públics, sinó que pertanyen a Florentino Pérez, perquè estan externalitzats, i després el banc, que es va trencar una mica d'una gran empresa rescatada amb diners públics. Comparat una mica amb l'any 2019, amb les manifestacions una mica del Pablo Hasél, plega una mica inclús de dir, hòstia, tampoc va passar gaire cosa. Després d'aquesta manifestació, que va ser un èxit rotund, la lluita segueix. L'11 de maig d'aquell mateix any, de l'any 2017, es convoca una altra vaga i a la vigília d'aquesta detenen a 3 persones i fan anar a declarar 3 més. Això l'any 2017. En el meu cas, ja que soc jo una mica el que parla, el meu expedient es queda traspaperat, els advocats el veuen, no diuen res i no és fins al cap d'un temps que em citen a declarar. Una mica perquè veieu el nivell. Llavors, aquí, en aquest moment, l'any 2017, a principis de 2017, és quan comença el periple judicial del nostre cas de la pública judici. 3 anys seguits, sabent que estem investigats i investigades, però sense cap mena de notícia. No és fins al juny de l'any 2020, quan, en el meu cas, i en el cas de totes, rebem una trucada que ens diuen que s'ha acabat la instrucció i que ja tenim data i obertura pel judici i que la fiscal María Pilar López Fondón ens demana 140.000 euros de multa i 111 anys de presó a 13 estudiants. Un cop sabem aquesta notícia, tenim accés una mica a tota la instrucció, a la investigació que havien fet els Mossos i bàsicament és una investigació molt surrealista, un desplegament de mitjans tècnics espectacular on tenim fotos de companyes que estan agafant el metro, fotos de companyes que estan fent un cafè, fotos de companyes entrant a casa seva. M'identifiquen a la manifestació fent servir una tècnica que molts i moltes segurament sabeu, que és em busquen a l'Instagram i d'allà veuen que tinc una samarreta que portava el dia de la manifestació i llavors per això saben que era jo el que, o presumptament era jo el que estava allà. Llavors, no només això, sinó que hi ha un seguiment per xarxes, seguiment pels carrers, un desplegament de recursos, com ja he dit abans, que digne dels enemics públics número 1 dels Estats Units. O sigui, una autèntica barbaritat. Això i aquestes penes que demanen penes multa i penes presó tan desmesurades, nosaltres, un cop arribem aquí, ens hem de preguntar per quin motiu. O sigui, com pot ser que a dia d'avui hi hagi 13 estudiants, i tantes altres, evidentment, que s'enfrontin a 111 anys de presó. Des del nostre punt de vista, la resposta és molt senzilla. És per 2 motius. El primer, perquè estàvem organitzats i perquè estem organitzats, i el segon motiu és perquè som joves. Perquè estem organitzats, què vol dir? Perquè nosaltres creiem, sobretot, que allà on hi ha organització pot haver lluita, i normalment hi ha lluita, i allà on hi ha lluita també hi ha victòria. En aquest cas, la rebaixa de les taxes universitàries. Nosaltres ens organitzem, i dic això, ens organitzem perquè la majoria d'estudiants que estem encausades per la pública judici eren militants del CPC o d'Arran, és a dir, eren membres de l'esquerra independentista,
Si l'esquerra independentista aconsegueix tirar el seu programa polític, moltíssima gent guanyarà. De fet, la majoria de gent del nostre poble, com s'ha pogut veure amb la rebaixa de les taxes universitàries. Però altres persones en perdran molt. L'IBEX 35, aquells que més tenen, els grans tenidors, la burgesia en definitiva. I aquesta gent, la justícia, està feta a la seva mesura. La justícia, com bé sabem al nostre país, no és quelcom neutral, no és quelcom neutre, sinó que està feta a la mesura d'aquesta gent. I per tant, per aquest primer motiu estem encausades. Després el segon motiu que he assenyalat abans és per què som joves. Perquè som joves. Per què? Per què dic això? Perquè el jovent, hi ha un lema que diu que la lluita del jovent és el futur del nostre poble. Això no és un lema només, sinó que des del nostre punt de vista és una realitat. Per què? Perquè quan nosaltres ens fem grans ocuparem aquell espai que ocupen els adults, aquell espai de poder, perquè el poder està en mans, desgraciadament, de les persones que són més grans, no de les persones que són joves. I per tant nosaltres ocuparem aquest espai. I el que volen és treure'ns del mig, desactivar-nos i desmobilitzar-nos completament. I si poguessin, evidentment, tancar-nos entre reixes. Un dels grans exemples d'això és que sempre que les notícies parlen de les joves, parlen del jovent o de les estudiants, sempre ho relacionen amb violència, amb consum de drogues i amb abandonament escolar, quan hi ha moltes altres coses que ens interpel·len. Hi ha gent jove i estudiants lluitant a cada racó dels països catalans per construir un futur més just. Llavors, aquests dos motius són els que porten a la fiscal anomenada María Pilar López Fondón, sota uns interessos que són els interessos de les classes dominants, a portar a 13 estudiants a la tribuna dels acusats. Llavors, dit això, nosaltres vam lluitar per tothom. Què vol dir que vam lluitar per tothom? Que quan l'esquerra revolucionària aplica el seu programa polític, que en aquest cas era la rebaixa del 30% de les taxes universitàries, va guanyar tothom, inclús aquells que no van lluitar. Inclús aquella gent que es presentava a les facultats dient tenemos derecho a ir a clase. No, nosaltres volíem que a classe hi anés tothom. I per això vam lluitar per això i per això seguirem lluitant en tants i altres espais. Simplement dir-vos que el 3 i 4 de juny tenim el judici a l'Audiència Provincial de Barcelona, que us convidem a totes a venir, a donar-nos suport i també, no només això, sinó a parlar del cas, a fer boca-orella i que arribi al màxim de gent possible, perquè aquest judici és polític, com tants i tants altres judicis, i políticament també l'hem de guanyar. I moltes gràcies. Bé, moltes gràcies a tots dos. Jo com he dit, em xerraré una mica dels contactes d'URB, de quines problemàtiques es poden trobar i de l'estat del moviment estudiantil al Camp de Tarragona. Per tant, per lo que fa, diguéssim, l'estat contextual del compromís a nivell d'URB, nosaltres vam poder fer el que en dèiem reunions amb la rectora i vicerectora i per tant aquest seguit de negociacions que se durien a terme diguéssim per totes les universitats. Nosaltres les vam poder fer un parell de setmanes i de fet avui n'hem fet una altra i bàsicament demanàvem com el seu posicionament favorable per pujar-lo després a SACU i així ja està, no? És a dir, tenim el seu posicionament favorable, per tant en aquest sentit ho considerem un èxit. Després també vam aconseguir que en el Consell d'Estudiants de l'URB s'aprovés donar suport públic en aquest compromís, que en aquest cas l'engegam des del CPC i per tant també ho considerem un altre èxit. Per xerrar una mica de les problemàtiques que ens podem trobar a nivell de l'Universitat Rovira i Virgili, descriuré només 3 problemàtiques que aniran com de, diguéssim, més concretes a més generals, però que, com dic, són problemàtiques que se poden trobar a totes les universitats públiques i que evidentment, a part d'aquestes problemàtiques que diré, n'hi ha moltes altres que per això no acabaríem si no li paréssim. La primera problemàtica que podríem comentar, per exemple, serien els horaris d'escrai dels centres d'estudi que tenim a les universitats a l'URB. Al final tenen unes franges horàries que si una persona ha d'estar estudiant i treballant o té responsabilitats familiars i de més,
molt probablement no pugui seguir un ritme d'estudi com un altre per culpa d'aquests horaris tan reduïts. Llavors, nosaltres com a CPC vam intentar negociar també amb rectora i vicerectora per ampliar els horaris i en època d'exàmens ho vam aconseguir, tot i que considerem que segueixen sent insuficients i que en aquest sentit caldria una ampliació per contemplar una obertura de 24 hores. Després, a nivell d'horaris lectius, l'URB i la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut té uns horaris que te fa tenir com classes des de matí a vespre, llavors, evidentment, per tema conciliació, estudis, treball i responsabilitats familiars, com deia abans, també ho dificulta molt. A més, si ho juntam amb un dels punts del compromís, que és la remuneració de pràctiques, quan nosaltres ens trobàvem que, com a estudiants, tenim dificultats per trobar feina que sigui compatible amb aquest horari que tenim i, a més, després haurem de fer unes pràctiques que impossibilitaran el fet de seguir treballant i, a més, estarà fent un treball que és gratuït, és com que se suma a tot aquest seguit de problemàtiques que ens trobam els estudiants de classe treballadora. I allò és com una trava més que ens trobam davant de l'accés que comentava la Natàlia a la universitat. Per tant, ens estem trobant que això, tot aquest seguit de qüestions que poden ser problemàtiques, que no li veiem importància, al final acaben formant part d'aquest procés d'elitització de la universitat. Després també podríem parlar de les poques convalidacions que te cedeixen quan ja tens una carrera i en vols fer una altra o n'has començat una i això també t'obliga a cursar uns crèdits que realment ja tens cursats i de més. Però bueno, ara per evidenciar com una problemàtica que seria una mica més general, i ho faig com contextualitzant una mica entorn als estudis que se duen a terme aquí a la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut, crec que un tema molt interessant i una problemàtica que no només patim els estudiants, sinó que després ho patirem com a treballadores i que pateix el conjunt de la població en conseqüència, és de quina manera s'enfoca les ciències i la tecnologia. De cada vegada més veiem que jo resumiria com de dues maneres, no? És a dir, de cada vegada més veiem com aquestes carreres se diversifiquen i s'especialitzen cada vegada més i, per tant, en part, s'està contribuint per primera vegada, diguéssim, en primer punt, per separar els estudiants en diferents graus, podent fer diferents graus dels cursos, en l'excusa de si emplees un material o un altre, etcètera. I després, per tant, ens trobem aquesta diversificació dels graus i dels màsters i després ens trobem que quan a l'hora de fer estudis, per exemple, se fan cada vegada més estudis quantitatius en lloc de qualitatius i se centren en I+D, que seria investigació i desenvolupament de productes. Per tant, ens trobem que això, dit amb altres paraules, se distancien les problemàtiques que se podrien evidenciar des de la ciència, se distancien de les ciències socials, d'una perspectiva més social, d'una perspectiva més qualitativa. És a dir, si ens trobem, per exemple, que jo que estudio nutrició, nutrició humana i dietètica, puc posar l'exemple que si hi ha una mancança a nivell de nutrients, aquesta mancança de nutrients per ventura té molt més a veure amb la dificultat d'accés i, per tant, de la democratització de l'alimentació i no tant amb si aquest aliment que m'estic consumint té això o té allò altre, que també, però si obviem aquesta altra part, queda molt mancada aquesta intervenció terapèutica que en podríem fer. Clar, això vos he posat un exemple, però al cap i a la fi tot plegat contribueix a això, el que he dit, a l'aïllament de les ciències, les problemàtiques col·lectives i socials per passar amb una intervenció terapèutica individualitzada, personalitzada. I això no és més que contribuir a les necessitats del mercat. Estem diversificant els diferents graus, contribuint a que se puguin fer preus diferents i que, per tant, la universitat en aquest sentit pugui obtenir beneficis per un cantó més. I després estem contribuint, per exemple, en el desenvolupament tecnològic, en enriquir les indústries farmacèutiques, enriquir la indústria agroalimentària, per exemple, en el meu cas, i, per tant, és un problema que al final afecta a l'estudiantat perquè per l'accés que dèiem, però és que després a nivell poblacional també tindrà aquests efectes.
Per tant, aquest seguit de qüestions i problemàtiques que podem trobar a l'URB, com he dit en els principis, ho podem trobar en el conjunt d'universitats. I en tot plegat, és això, afecten l'accés, en dificulten el seguiment acadèmic, és a dir, dificulten el manteniment que pugui fer una persona en els seus estudis i després limiten l'accés a un futur laboral. Per exemple, en cas de ser un investigador, requereix moltíssima disponibilitat, els sous són molt precaris i haver de destinar tantes hores de treball impossibilita treballar mentre estan a una altra cosa. És per tot això que sorgeix la necessitat de pressionar les institucions públiques des del carrer i de la mà del moviment estudiantil. Per lo que fa a nivell de moviment estudiantil al Camp de Tarragona, mai hi ha hagut un moviment estudiantil fort o manco que se pogués mantenir durant el temps. En part, podríem dir que se pot veure la distribució que hi ha dels campus i les facultats. És a dir, el fet que tinguem els campus a Salades o els campus bellicens que no se troben en el centre i, a més, que a nivell de Facultat de Medicina i Ciències de la Salut no hi ha vida universitària, s'està com disgregant l'estudiantat i està dificultant que puguem retrobar-nos, que puguem discutir les problemàtiques que patim cada una i que puguem polititzar aquestes problemàtiques que veiem com individuals però que realment són col·lectives. Per tant, la distribució és això, no? Podria semblar com, s'ha posat així per eficiència, però és que després a nivell d'organitzar-se ho dificulta molt. Tot i així, és que cal reforçar els nuclis de CPC i d'assemblees de facultat per respondre a totes aquestes polítiques mercantilitzadores i per frenar l'avenç d'aquest model d'universitat que no és ni públic, ni popular, ni feminista, ni en català, ni de qualitat. També cal reforçar aquests nuclis perquè al cap i a la fi necessitem tenir una lluita institucional forta, és a dir, necessitem poder guanyar totes aquestes demandes que tenim a nivell de Consell d'Estudiants de l'URB, a nivell de claustre universitari i a nivell de Consell de Govern. I no res més, en tot plegat, vos volíem emplaçar als estudiants que vos trobeu aquí a participar de la vaga que convocam el dia 13 de maig. És una vaga que coincideix amb la reunió amb SACUP, amb els rectors, i allà on demanarem que signin el compromís i que realment se comprometin a pressionar el govern perquè treballi aquests punts, perquè no quedi paper mullat. Vos hi convidam a participar-hi perquè cal que hi hagi un ambient de mobilització constant durant la jornada, perquè cal fer visible la força del moviment estudiantil i perquè cal caminar cap a l'organització de l'estudiantat per poder treballar amb més forces i per poder frenar i revertir aquest procés de mercantilització que hem explicat avui aquí. No res, ara només quedaria, si qualcú té un dubte o qualcú vol obrir una mica de debat, no sé si des dels que ens estan seguint de YouTube si tenen res a dir. Si qualcú té res a dir poden passar a mi, cap problema. Sí, bé, torno a agrair l'assistència i recordar-vos que aquest dissabte és dia 1 de maig, és Dia Internacional de la Classe Treballadora i vos volíem com informar dels diferents actes que hi haurà. Demà dimecres a les 7 de l'hora baixa a la plaça de la Farinera hi haurà roda de premsa i presentació del llibre Visca la Terra i Visca l'Anarquia. Després dijous a les 7 de l'hora baixa també a la plaça de la Farinera hi haurà la xerrada a càrrec de l'historiador Joan Navalls, els feliços anys 20 de Reus, pistolarisme i conflicte social. El mateix dissabte, dia 1 de maig, hi haurà a les 11:30 a l'Avinguda del Carrilet una concentració i intervencions dels diferents sindicats laborals, del Sindicat d'Habitatge de Reus i nosaltres mateixos del CPC, i després actuacions musicals, i a les 7 de l'hora baixa a Plaça Imperial Tàrraco, Tarragona, hi haurà acte unitari. Llavors convidam a participar-hi i no res, una vegada més, gràcies per venir.